Seran aquests terrenys situats just al costat de l'actual centre i ocupats en part per mòduls provisionals cap on creixeran els pròxims mesos al CAP La Granja, un equipament sanitari que dona servei ara mateix a més de 28.000 persones dels barris de Ponent i que s'ampliarà amb més de 2.500 metres quadrats, gairebé doblant la seva capacitat. L'ampliació es destinarà, entre d'altres, a serveis de pediatria, rehabilitació, consultes de medicina general i una sala d'activitats comunitàries. Així ho ha anunciat aquest divendres el conseller de Salut Manel Balcells en una visita sobre el terreny. Està previst que el dia 18 d'aquest mateix mes de novembre es puguin obrir les pliques de les ofertes presentades a la licitació i poder començar així el procés per adjudicar els treballs. Aquests preveuen una inversió de més de 5 milions d'euros i que estiguin enllestits a mitjans de l'any vinent. És una ampliació molt necessària, llargament reivindicada, per donar els serveis que aquest barri, que la ciutat de Tarragona en aquesta zona necessita. Obres com les d'avui el que fan és consolidar que efectivament l'aposta també d'inversió és una realitat i que ha d'anar acompanyada naturalment també d'una nova visió també més comunitària amb les noves incorporacions de perfils professionals diferents. Una visita del conseller de Salut Manel Balcells a la ciutat de Tarragona que també ha servit per començar a posar les bases d'una possible implantació d'un centre d'urgències d'atenció primària, una altra llarga reivindicació de la ciutat. I és que precisament el CAP La Granja és un dels equipaments candidats a acollir el primer centre d'urgències d'atenció primària de la ciutat de Tarragona. Així ho ha expressat el conseller, tot i que ha volgut matisar que encara s'està estudiant quines són les necessitats assistencials necessàries. Des de l'Ajuntament han celebrat que aquesta proposta estigui ja damunt de la taula. Aquest trasllat d'aquesta necessitat de que un dels més fluxos de servei vagin més àgils, de superar algunes qüestions que evidentment amb la millor equipació es poden produir, però també que siguem sensibles de buscar fórmules per poder donar el millor servei possible a la ciutadania. Els treballs d'ampliació seran la primera fase d'unes obres que es completaran seguidament amb una millora de les actuals instal·lacions ja programada.